A veure, hem de partir de fruites de temporalitat, que estiguin bé de preu, no? Llavors tenim, per l'època de Nadal i l'hivern, hi ha els cítrics, que són molt bons, porten energia, la mandarina, la taronja, la llimona, que també hi ha cultures que els agrada molt la llimona. I llavors també tenim la figa, que també té molta vitamina, perquè porta molt de sucre. I el plàtano el tenim tot l'any. El plàtano és un dels que porta més potassi i és molt recomanable, després d'un esforç físic, menjar-se, digerir un plàtano, poquet a poquet, i la sang va absorbint, m'entens? A la canalla no li donaràs una fruita tropical, si no són de cultures latines. Si són de cultures latines, que avui dia hi ha molt de mestissatge, sí que se pot donar la xirimoia, que és molt bona, és una de les millors fruites que hi ha. I després tenim la granadilla, el kiwi també. Però jo d'aquí el que en dono més d'allò és el plàtano, que té molta energia. Ja m'agradaria que mengéssim fruita, que cada dia mengéssim als àpats 5 vegades fruita. Costa d'introduir la fruita perquè, desgraciadament, s'ha de tallar i això es fa mandra. I si a la canalla li fas, per exemple, una fruita tallada amb una mica de iogurt o un suc de taronja, pues la canalla s'ho menja millor. Ara mateix que la fruita està de moda, tot arreu trobes fruita tallada. I en qualsevol lloc tu pots menjar fruita. Home, el millor és que porti fibra, és menjada, que la puguis, diguéssim, mastegar. Aportar fibra és el millor pel cos i després pel trànsit intestinal també és millor. Home, la guaiaba és una font de salut, perquè els indians, tots aquells que van anar a fer fortuna a Amèrica, tots van venir molt de diner, compraven finques i es plantaven les guaiabes, perquè per tota la zona d'Alicant, Elche i Catalunya hi ha guaiaveros, perquè és una fruita que és molt bona per la salut. I aquí tenim aquesta, que és d'importació, i aquesta és el que et deia abans, que és d'aquí d'Espanya, del país. D'això també se'n fa membrillo, marmelades, se'n menja molt bé, és, diguéssim, el substitut del membrillo.